És per això que aquest cap de setmana ens hem volgut fixar en una categoria inferior, concretament en l'equip juvenil A del Gavà Mar. Joves d'entre 17 i 19 anys que competeixen a un dels 31 grups que conformen la Lliga Juvenil de Segona Divisió i que aspiren a arribar molt lluny en el món del futbol. Aquest cap de setmana rebien a casa l'equip juvenil dels Veterans de Catalunya i el Gavà Mar va saber imposar-se amb un contundent 7-0. El primer equip del club de futbol Gavà Mar està duent a terme una gran temporada. Ara per ara és el primer classificat del seu grup a tercera regional. Dins de l'entitat esportiva hi ha un bon grapat d'equips que conformen el futbol base d'aquest club. Les joves promeses les trobem a l'equip juvenil liderat per Fernando Aguilera, que en la 12a jornada de Lliga rebia a casa els Veterans de Catalunya. L'equip local va imposar-se amb un contundent 7-0 al seu rival. El porter i capità del Gavà Mar, Francisco Rodríguez, va ser l'encarregat d'obrir la llauna amb un d'aquells gols que poques vegades es veuen en el món del futbol. Yo cogí el balón y como siempre, pues me dijo a sacar hacia adelante, eso que le pego súper bien, bota, va para Luis, digo, hostia, la va a coger bien, bien, sigue botando, y eso que sobrepasa el portero y pues nada, ha entrado y no me lo creía. Molt murri, aprofitant un mal refús de la defensa visitant, Luis va fer el 2-0 abans d'arribar al descans. A la represa, el mateix jugador va acabar fent un hat-trick mostrant-se superior en velocitat als rivals que el cobrien. Amb el 4-0 al minut 72, el partit ja estava sentenciat. Però el Gavà Mar tenia 7 de gols i no es va conformar amb aquest resultat. Héctor va posar la maneta al marcador amb un gol estrambòtic que va marcar amb l'esquena i sense voler-ho. Els Veterans de Catalunya estaven enfonsats i Edgar va aprofitar la situació per tancar el partit amb 2 gols més. El 7-0 arribava al minut 84 amb una defensa rival ja del tot descol·locada. Era un partit complicat, després de la jornada del descans de Nadal, i l'han fet molt bé, millor del que jo pensava encara. Suposo que la motivació, que hem parlat abans del partit, i sortir a pressionar tot el camp, que és el que tinc que fer a casa. De moment continuem invictes a casa, no perdim cap partit i és important que ho entenem així. Els bons resultats del juvenil del Gavà Mar a casa contrasten amb els mals resultats a domicili, i és que aquest equip no ha aconseguit sumar un sol punt a camp contrari. En casa no hem perdut cap partit, estem jugant bé, fora no hem ganat cap partit, curiosament, però bueno, estem treballant, és un equip que ha començat tard, no hem fet pretemporada, però bueno, estem treballant bé, a poc a poc, i estem lograt a casa resultats importants, que és el que ens manté a mitja taula, més o menys. A punt d'arribar a l'equador de la temporada, el juvenil del Gavà Mar buscarà ara seguir mantenint-se invicte a casa, però aconseguir també victòries a domicili. Tindrà ocasió de provar-ho la propera jornada, ja que els de Fernando Aguilera es desplaçaran a Barcelona per enfrontar-se a la Raval Calaf de Gramenet. Jo en contra de la directa, que està a la mateixa alçada de la taula que nosaltres, i juguem fora de casa, potser el primer triomf que el veuen fora, i no es llançaré una mica en la taula de posicions a la sisena o a la setena posició, que seria important ja. De ben segur que d'aquest equip sortiran grans promeses que acabaran militant al primer equip del Gavà Mar, o per què no, a altres clubs que militen a categories superiors.